Un any més tard vaig aprendre a anar en bicicleta. No és que fos precisament massa d'hora, perquè ja feia 1,35 m, pesava 32 quilos i calçava un 32 i mig. Però anar en bicicleta mai no m'havia interessat especialment. Aquella manera tan insegura de desplaçar-me sobre res més que dues rodes ben primes, en el fons, em semblava inestable i poc tranquil·litzadora. Ningú no podia explicar-me per què una bicicleta aturada queia de seguida si no estava falcada, repenjada o algú la subjectava, però no havia de caure si s'hi asseia una persona que feia 32 quilos i circulava sense falcar-la ni repenjar-la. Aquest estrany fenomen, que en el fons es basava en les lleis de la natura, concretament en les lleis del moviment rotatori i especialment en l'anomenada llei mecànica de conservació de l'impuls inicial, que aleshores no sabia que existissin, fins i tot avui no acabo d'entendre-les. I només les paraules llei de conservació de l'impuls inicial m'anguniegen i em torben de tal manera que sento els famosos batecs i formiguejos al clatell. Molt probablement no hauria après a anar en bicicleta si no m'hagués estat absolutament imprescindible. Però se'm va fer absolutament imprescindible perquè anava a classes de piano. Les classes de piano només les podia seguir amb una professora que vivia a l'altre extrem d'Overnse. Per anar-hi a peu es necessitava ben bé una hora. En bicicleta, només 13 minuts i mig, tal com el meu germà havia calculat. Aquesta professora de piano, amb la qual la meva mare ja havia estudiat, i la meva germana, i el meu germà, i totes les persones de la comarca que sabien tocar una tecla, des de l'organista de l'església fins a la Rita Stangmeier, que tocava l'acordió, aquesta professora de piano es deia Maria Luise Funkel, senyoreta Maria Luise Funkel, per ser més exactes. Ella donava la màxima importància al senyoreta, encara que en tota la meva vida no havia vist mai una persona del sexe femení que tingués un aspecte més mancat de feminitat. Era bellíssima, amb els cabells blancs, geperuda, pansida, tenia bigoti i gens de pit. Ho sé perquè un cop la vaig veure en samarreta. Per equivocació vaig anar una hora abans a casa seva i ella encara estava fent la migdiada. Va sortir a la porta de la seva immensa torre antiga vestida només amb una faldilla i una samarreta, que no era ni suau, ni folgada, ni de seda, com agraden a les senyores, sinó de cotó, arrapada i sense mànigues, com les que portàvem els nens per fer gimnàstica, d'on arrencaven 2 braços pansits i un coll prim ple de pallaringues. Sota la samarreta tot era pla i prim com una posta a planxar. Malgrat tot, insistia, com ja he dit, en el senyoreta davant Funkel. I potser era, tal com deia molt sovint, perquè si no, els homes podrien pensar que ja era casada, quan en realitat era una fadrina que encara estava per merèixer. Naturalment, aquesta explicació era una pura ximpleria, perquè l'home que hauria estat capaç de casar-se amb la vella Maria Luisa Funkel, amb bigoti sense pits, no existia en tota la capa de la terra.